cop hem viscut la situació de l'Estatut i s'ha parlat molt de l'Estatut, del Tribunal Constitucional. Per a les Terres de l'Ebre, diguin el que digui el govern català i l'oposició, perquè crec que en això no estan a l'altura de les circumstàncies, el Tribunal Constitucional de les Terres de l'Ebre és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. I l'Estatut de les Terres de l'Ebre és el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Sabem que la Confederació, el Tribunal Constitucional de l'Ebre, retallarà, anul·larà el que seria, retallarà el cabal mínim mediambiental, no hi haurà. Per tant, l'Estatut de les Terres de l'Ebre no té futur. M'enteneu? O sigui, la situació de les Terres de l'Ebre és particular, molt particular, molt diferenciada en aquest tema del tema català, però que té un exemple que va, jo sé que és difícil a vegades d'entendre, que és paral·lel. I és, nosaltres tenim la nostra pròpia identitat i tenim la nostra pròpia singularitat, depèn del riu, la confederació és la mà del riu, si la confederació no dictamina un cabal mediambiental, el futur de les Terres de l'Ebre entra en un carrer sense sortida. Això és el que volem explicar a la xerrada del dissabte a la Càmera de Comerç, però ho volem fer gràficament. Volem que la gent entengui on està Itoix, on està Iessa, on està Rialp, què significa el canal Xerta-Sénia, què significa el canal Segarra-Garrigues i què significaria el tema de declarar o quina importància tindria el tema de declarar o de dictaminar un cabal mediambiental suficient necessari per a la gent d'estar de l'Ebre. Per tant, aquest és l'acte que fem i l'objectiu és animar a la gent que vulgui vindre nosaltres a Saragossa el 14 de novembre a manifestar-nos per aturar l'embassament, el recreixement de l'embassament de Iessa i al mateix temps denunciar el que seria la construcció dels canals Xerta-Sénia i Segarra-Garrigues, que no és veritat que siguin canals de regadius, que són canals insostenibles, canals que els regants, si mai n'hi ha algun, no podrà pagar i que en realitat també se justifiquen per a aportar, per a endur-se, per a desviar el riu Ebre. Aquesta seria la primera part de la roda de premsa. La segona és que, continuant en la importància que té per a les Terres de l'Ebre el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre, la Confederació ha convocat per el dilluns dia 25, 2 dies després de la nostra xerrada, el Consejo del Agua de l'Ebre, on aprovaran la primera proposta de Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. I on ja s'ha dit públicament que no portarà cap proposta de cabal mediambiental ni per a l'Ebre ni per al Segre. O sigui que sortirà el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre que ens afecta totalment i no sortirà la proposta per la qual nosaltres estem movent i estem lluitant més que mai. És quina és l'aigua que quedarà per al tram final del riu. I l'argument és molt curiós. És que encara no han acabat els estudis de les necessitats de la desembocadura i del Segre i que ho faran més tard. I ara jo avanço. Ho faran quan passin les eleccions catalanes, perquè tenen les xifres, tenen les dates del Segre i de l'Ebre. I el govern català està d'acord, i l'oposició que es presenta com a alternativa al govern també està d'acord. I no es contempla cap xifra superior a 100 metres cúbics per al delta. I es contempla el transvasament del Segre cap a Barcelona. Els 5 partits que es presenten a les eleccions estan d'acord i ho tapen. El dia 25 a les 12 a la Saragossa se farà el Consejo del Agua, que serà el mateix Consejo que va actuar en l'època del PP sense modificacions, en els quals tenen que haver-hi 6 representants de la Generalitat. No sabem qui seran. I 2 dels ecologistes, que sí que sabem qui seran. Un a bandera Pedro Rojo i un ecologista, un membre d'Ecologistes en Acció de Navarra. Ecologistes en Acció de Navarra ha cedit el puesto a la Plataforma de Defensa de l'Ebre. Dins de la reunió estarà Susana Vega, en nom i representació de la Plataforma de Defensa de l'Ebre. Si a la proposta de cabal mediambiental, de pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, no surt reflexat el cabal mediambiental necessari per al delta, votarem no i demanarem que no surti. Lo declararem mort,
i demanarem al representant del govern de la Generalitat, o qui sigui, que acudisca a la reunió, si algú acudisca a representar Catalunya, que faci costat a la gent de les Terres de l'Ebre. Si surt este pla ideològic aprovat per el Consejo de l'Agua sense les xifres clares del cabal mediambiental necessari, és una trampa a la qual se'ns està ficant de pots i de cap a tota la gent de les Terres de l'Ebre, perquè això iniciarà la seva tramitació. I una vegada iniciada la tramitació podrem presentar al·legacions i seran estudiades, però els resultats d'aquests estudis ja sabem quins són, perquè no es podia presentar este pla ideològic al Consejo de l'Agua si no hi havia consens entre 9 comunitats autònomes i el govern central. Per tant, vol dir que l'acord polític existeix i ho negaran, però ja estem acostumats a la política de la mentida, perquè és la política de la mentida, la política d'amagar la realitat. I la realitat és que pel poc pes polític que tenim a les Terres de l'Ebre hi fotem un pito total. I això és així. Per tant, si això és així, ens toca una altra vegada més a la ciutadania tornar a mobilitzar-nos, tornar a lluitar, a fer-nos l'altre i a recordar que nosaltres no som moneda de canvi, que no ens han mogut per canviar de sillons a diferents personatges, sinó que ens movem per la defensa del nostre futur, del nostre territori i del nostre riu. Jo, com que vindria abans, nosaltres volíem descansar. Nosaltres volíem deixar passar les eleccions perquè tenim coses, ja ho veureu, després de les eleccions tenim coses, la cosa és un abast més important, hi haurà moltes novetats, no ens quedarem només fent una manifestació o alguna més, n'hi ha molt de fato, però per l'obvi les circumstàncies, ja ho veureu, el tema tira cap endavant, està més calent que mai. Jo em vaig quedar sorprès a un debat que va haure de les forces polítiques de l'auditori, el cinisme que es va desprendre, perquè això que estic dient ho saben tots. I no s'hi va donar importància. I això és el més important que tenim per a nosaltres, de cara al futur. O sigui, només cal veure un anàlisi molt senzill, i acabo, perquè veig que jo algú estic cansant. És l'anàlisi de la situació socioeconòmica de com està el Camp de Tarragona i els pobles al voltant d'on va l'aigua del Mediterrani. Si això ho multipliquem per quan vagi l'aigua cap al País Valencià i quan l'aigua del Segre vagi cap a les àrees metropolitanes de Barcelona, a part del problema mediambiental que se produirà és que la situació socioeconòmica no té sortida. És que és normal que no tingui sortida, perquè el principal recurs que ens queda és un recurs d'exportació. I l'activitat econòmica anirà on vagi el recurs i no serà aquí. Per tant, acte de la plataforma en defensa de l'Ebre el 23 d'octubre, manifestació a Saragossa que vulgui vindre el 14 de novembre, nosaltres anirem, i el 25 d'octubre, dilluns a les 12 de migdia, a Saragossa se presentarà i possiblement s'aprovarà l'esborrany del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre i per la informació que nosaltres tenim sense cabal mediambiental per a la desembocadura. Jo penso que aquí no cal ser molt viu i molt espavilat, no cal enganyar a ningú. Això són papers, això són normes i estan damunt de la taula. Ens agradaria saber quina serà l'actitud que agafaran els representants del govern català actual o futur perquè ells ho poden bloquejar si volen. Jo a la meva banda ja he acabat. Però per tant així, si s'ha aprovat en un proper ideològic de Conca sense cap L'esborrany. Aquest esborrany, llavors, quins passos li queden? Ja se'n va directe a Europa? No, que tindre, llavors, ells ho presentaran a Europa, no? Això nosaltres, el tema europeu, estem molt atents, estem molt atents, el tema europeu. Lo presentaran a Europa, però al mateix temps el més important és que s'obrirà un període de delegacions. I en aquest període tota la gent s'estudiarà el pla ideològic, tota la gent se l'estudiarà, se'l mirarà i formularà el que crea convenient. Però nosaltres no podrem al·legar. Què al·legarem? Què hem d'al·legar? Si el cabal del Segre... L'únic motiu que estem a la plataforma en aquests temes, la plataforma no és una ONG ecologista, és una altra cosa. L'únic motiu que nosaltres estem en aquests temes és pel tema de mantenir la integritat del riu, això ho dic cabal. Si no figuren els cabals
de la zona que nosaltres lluitem i defensem, que seria l'Ebre i el Segre com